Era una síndria grossa, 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 que volia ser la més guapa de París per al món conquistar. Molt bé, aprenguem a patinar! Sevillana portuguesa! Ahora, matando moscas, chapando hormigas, enroscando la bombilla y pasando el Billy Beamer. Y ahora un movimiento. Sa, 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 atentos, Sevillana portuguesa! Sevillana portuguesa! És el ball dels marcians, es balla així, tararatam, tatam, taum, es balla així, tararatam, tam. Mira, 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 amb el terrat aquell, un gros animal que en bicicleta va. Però què us penseu? És un elefant, amb una cua per darrere i una trompa per davant. Centre, centre. Ahí, con ritmo. Ahora para atrás, marcando un círculo bien chulo. A ver ese círculo, molt bé. Perfecte, molt bé.